Diuen que si repetim 100 vegades una mentida, si la representem com a tal als mitjans de comunicació de masses, sí, a més, la trobem a llibres, pamflets, comunicacions institucionals, a organismes internacionals, als sistemes educatius occidentals, no sols es converteix en realitat, sinó que s'enquista i es perpetua en l'imaginari col·lectiu dels que ja l'han fet seua. Això és per a mi Àfrica. Una mentida, una gran mentida. Tal vegada, la mentida més gran que ha creat la humanitat. El seu nom evoca tota mena de dramatismes, de necessitats, de guerres, de brutalitats. El seu concepte ens dibuixa, de forma inconscient, mil i una imatges de despropòsits, de negativitats, de divisions. Ja està bé. Africa Hacks és un somni, una utopia, un discurs humil però ambiciós. No és fàcil anar contracorrent a l'Àfrica, on veus ONGs occidentals perpetuant la caritat, mentre diplomàtics dels mateixos països estan cobrant 10.000 euros al mes vivint com a déus, en poca o cap connexió amb la gent del carrer. Al meu parer, la innovació educativa més potent serà la que ens proporcione un paradigma suficientment profund per fer de l'escola un element verdaderament transformador de les estructures socials i no mera còpia de les mateixes. L'Àfrica que jo he viscut, des de Gàmbia fins a Botswana, està plena d'herois i heroïnes, de gent emprenedora, valenta, perfectament capaç de gestionar el seu futur. Eixa és l'Àfrica que voldria que arribara a totes vosaltres. Al llarg de quasi 2 anys, milers d'alumnes, professors i professores ens hem fos en un gran abraç per reclamar, sobretot, més justícia a l'Àfrica. Senegal, Cantàbria, la Vall d'Albaida, Finlàndia, Sierra Leona, Botswana. Visite centres amb el somni de crear estructures més enllà dels murs de l'escola, per dir ja està bé, per caminar cap a un món més inclusiu en igualtat d'oportunitats per a totes i tots. We want a revolution, young people revolution, intelligent revolution, must be African education. We want a revolution, young people revolution, intelligent revolution, must be black people education. Go to school, brother, and learn what they are doing. It will open your eyes to the people's situation. Go to school, my brother. I said go to school. You will understand very soon all the problems of your nation. We want a revolution, young people revolution. Quan vaig visitar alguns centres educatius de Finlàndia els Nadals passats, pensàrem que la ferramenta educativa Padlet seria genial per a difondre Africa Hacks en l'entorn educatiu. La coneixeu? Padlet és un recurs col·laboratiu, on totes i tots podem afegir informació a qualsevol hora en una espècie de pissarra virtual. Un recurs on podem compartir dubtes, qüestions diverses sobre els països que visiten cada moment. Podem afegir fotos, vídeos, veu, enllaços, dibuixar, mapes. A internet trobareu tutorials on s'expliquen les avantatges d'aquest recurs educatiu d'aprenentatge col·laboratiu. A Finlàndia ja hem estat utilitzant el Padlet amb l'alumnat de l'Institut de Secundària Kahari Seychelles de Molepolole, Botswana, amb resultats espectaculars. Ells i les alumnes entren en contacte entre elles i ells, fan amigues i amics, coneixen altres mons dins d'aquest. A més de Padlet, tant a Finlàndia com a Cantàbria, també hem utilitzat Skype per acostar i crear vincles amb escoles. L'alumnat infantil de l'escola José Luis Hidalgo de Cantàbria i l'alumnat de l'escola infantil Brilla Kids de Molepolole, Botswana, ha fet una interpretació única del poema And You Call Me Colored. Què vos sembla? When I born, I black. When I grow up, I black. When I go to the sun, I black. When I get, I black. When I sleep, I black.
when I die, I still black. And you baby boy? When you born, you pink. When you walk, you white. When you go to the sun, you red. When you cold, you blue. Al febrer vaig inaugurar, amb el patrocini de l'Ajuntament d'Aielo de Malferit, una exposició de fotos amb caràcter eminentment pedagògic, amb la idea de que vagi rodant per escoles, instituts, museus, centres culturals. Ara mateix està ja al Museu Internacional de Titelles d'Albaida. Demaneu-la per al vostre centre. Envieu un correu electrònic a africahacks@gmail.com o a l'Ajuntament d'Aielo de Malferit, aielo.cultura@cv.gva.es. Ara mateix em trobe a Ciutat del Cap, Sud-àfrica, amb intenció d'arribar fins a Djibouti. Acompanyeu-me amb el vostre alumnat. Envieu un correu electrònic a africahacks@gmail.com i vos afegiré al Padlet de primària o secundària. Així podrem viatjar juntes, conèixer alumnes d'altres centres d'Àfrica, fer converses vídeo, que el jovent de la nostra terra entra en contacte directe amb una Àfrica que, malgrat el saqueig, camina amb mirada ferma, plena d'esperança i futur, per imaginar un horitzó més enllà de fronteres i banderes, més respectuós i menys hipòcrita. Visiteu també les xarxes socials Africa Hacks, Facebook i Twitter, Instagram, per a donar difusió. Doneu una mirada a la web Africa Hacks o subscriviu-se al canal YouTube. Moltes gràcies i espero veure-vos en Padlet. Un abraç, companyes i companys.